Ha sigut un partit molt trebat, amb moltes faltes, amb un camp que costa mantenir-se de peu perquè està molt tou. Dos equips que intenten jugar i que han estat intensos a la mig camp i bueno, el que menys errades cometés pues, era el que s'emportava i en aquest cas últimament portem la palma d'errades. Jo crec que hem tingut més iniciativa, hem tingut més oportunitats que l'Europa, que sí que al final a pilota parada i així són molt difícils perquè tenen un molt bon equip, però jo crec que la iniciativa i la intenció de jugar jo crec que ha sigut nostra i la segona part jo crec que hem tingut alguna oportunitat més que l'Europa, però bueno, és molt complicat jugar contra l'Europa perquè són jugadors molt físics, tenen molt de nivell, són molt bons jugadors, és molt difícil jugar.